lliure i ens fan anys i panys. Ah, vols que toqui un tema? Vinga, vindria a ser això. Vinga, porta la guitarra, no? Sí, no? Ja que hi som, no? Va, anys i panys, Està guionat també, o sigui que en Bernat per contracte ho ha de fer. Vols fer-ho, Bernat? Vinga, va. Panys que es fonen a les nostres mans i riuen com els nens petits. M'he trobat en un calaix un llangardaix que plora i és igual que tu. Totes les flotes d'ultramar i venen sense fer soroll. I el soldat que s'ha escapat de la ciutat vigila tots els seus amics. Està amb l'equip dels perdedors, no ploro ni sento el dolor. Sota el mar on hi ha un vaixell que es va enfonsar un bon dia, ja no et sent ningú. Tot està guionat, Bravo! Hem aplaudit 8 cops cada un. Bé, en Bernat això ja ho ha llegit, ja ho sap. ja ho sabia. No, que Quines xula veus, aquesta tu? cançó. Mola molt. És que a més tenia unes veus, això és, a veure, funciona o no funciona, però que realment queden molt ben empastades. No Tenim sé si es veus diu de així. ressaca Que avui, tots tenim la mateixa ressaca. Doncs per això serà per això, però, Es tracta escolta... de regular-ho bé, això s'ha de medir molt. Llavors, aquí la feina que fem és aquesta, no? De regular. No, però de vegades poden haver-hi dues persones que cantin bé i que en canvi siguin dues veus que posades juntes no acabin de sonar del tot bé. No? Això passa, Però això és perquè un veu whisky, l'altre veu... Aquesta és la clau. Anem a veure així ràpidament Aquesta és si la empasten tan bé de caràcters. Vinga, va. Vinga, primera pregunta, així molt ràpida. Heu de contestar els 3 a la vegada i no val dir Oriol Romaní, bàsicament perquè no hi és, d'acord? Ens han dit, almenys un ocellet ens ho ha confirmat, que els Main vindrien a ser fills del déu del caos, d'acord? Però qui del grup seria el més caòtic? 1, 2, 3, ja. Berni. Correcte. Ha guanyat. Fatal. I ell s'ha quedat callat. No ha dit res. Tot i que té la seva vida guionada, no aconsegueix anar pel bon camí. Vinga, un altre. Va, un altre. Un grup amb 4 músics vol dir que sovint hi ha disparitat d'opinions a l'hora de composar o de prendre decisions. Però qui acaba imposant el seu criteri? 1, 2, 3, ja. Berni. Una nit en Riqui. Riqui, Berni. Jo crec que en Berni s'ha defensat. Vinga, anem a la tercera i última, ràpida. Una gran marca es posa en contacte amb vosaltres perquè vol fer servir una cançó dels Main per un spot d'aquells que es fa tot el món a la mateixa hora. Qui dels Main s'hi negaria en rodó?
1, 2, 3, ja. Berni. Ell mateix. Berni, tu marques, Escolta, Bueno, marca el grup és que aquest s'hauria home. de veure, no, s'hauria de veure. S'hauria de veure, sí. Per exemple, l'altre dia discutíem sobre el tema on vas en vas. Això seria una cosa. Una gran marca tal s'hauria de veure. S'hauria de valorar. Us recomanem, de veritat, el disc de Mind, que avui han vingut a presentar a la Fi del Món. Ens ha agradat molt. Felicitats per aquest treball i fins una altra ocasió, nois. Moltes gràcies a vosaltres per Ha convidar-nos. passat volant, de res.